Haig de mirar tota l'estona aquí? Vale. Sí, és que no sé què explicar més. Cap problema. Ai, és que em lio molt amb les paraules. He fet de cotxe. Espera, puc tornar a dir abans de gravar tot? Sí. Fins la setmana que ve. Ah! Avui hem... Hola. Ai, perdó, perdó. El cotxe, si estava groc, doncs podíem passar. I si... No, si estava groc, no. I hem vingut a la manyeria. No me la gati! I què era després? Ai. Aquí me'n recordo de com es diu. Ai, no hay ni bajar la cotxe. Vas de la cotxe de la cascada. És que vull... Quan m'ho explico... I... Perdó, ja està. Un moment, eh? Ah, bueno. Podem fer... Ai, no me'n recordo.